Quan tens un mal de cap d'aquells que t'està matant, què és millor prendre, ibuprofè o paracetamol? Són el mateix? Tenen el mateix efecte en el nostre cos? T'ho expliquem al Radical Lliure. L'eterna pregunta: què nassos em prenc quan tinc mal de cap, ibuprofè o paracetamol? Tots dos són antipirètics, és a dir, que baixen la febre, i analgèsics, és a dir, que redueixen el dolor, però cadascú actua en el nostre cos d'una manera completament diferent. Anem a veure-ho. Anem amb el primer, amb el paracetamol i totes les seves formes comercials. Gelocatil, eferalgran, n'hi ha diferents. El paracetamol és aquesta coseta d'aquí, que s'absorbeix ràpida i totalment per via oral, però que també s'absorbeix molt bé per via rectal, o sigui que tu tries. El paracetamol actua a nivell del sistema nerviós central, evitant la producció dels missatgers químics que transporten l'estímul del dolor d'una neurona a la següent. Clar, si no hi ha aquests missatgers, el teu llindar de dolor puja, i el que significa és que tens la sensació de que ja no et fa tant de mal, però el dolor continua allà. També actua sobre l'hipotàlam, el centre cerebral que regula la temperatura corporal. Per això baixa la febre. El paracetamol normalment es dona quan tens un mal de cap lleu o mal d'ossos o malestar general, un refredat, però no és aconsellable per la ressaca, perquè la combinació del paracetamol amb l'alcohol pot produir dany hepàtic, és a dir, que afecta el fetge. I aquí tenim l'ibuprofè, també conegut com a Nurofren, Spidifren, Dalsy, digue-li com vulguis. L'ibuprofè, a més de ser antipirètic, de baixar la febre, també és antiinflamatori. És la principal diferència amb el paracetamol. I per entendre com funciona, hem d'entendre una mica millor què és això de la inflamació. Quan tenim un teixit danyat per un cop, per un tall, per una infecció, aleshores les cèl·lules produeixen prostaglandines a través d'una proteïna anomenada COX, que serà molt important. La proteïna COX genera les prostaglandines que actuen com un missatger que atrau el sistema immunitari. El sistema immunitari actua sobre el teixit danyat produint inflamació i dolor. A més, incrementa el flux sanguini a la zona. Per això, les zones inflamades també estan vermelles. I aleshores és quan entra en acció l'ibuprofè, perquè l'ibuprofè és capaç d'inhibir l'acció de la proteïna COX. La COX ja no funciona gràcies a l'efecte de l'ibuprofè. No es produeixen les prostaglandines, no ve al sistema immunitari i, per tant, no es produeix ni inflamació ni dolor. Per això l'ibuprofè és tan eficaç quan tenim una inflamació, amb el dolor muscular, el menstrual, el mal de cap. Això sí, vigila perquè l'ibuprofè també té una cara B. I és que les prostaglandines a l'estómac actuen protegint la mucosa gàstrica. Si prenem molt d'ibuprofè, aquestes prostaglandines no actuen i irritem l'estómac. Si es pren durant molt de temps, pot arribar fins i tot a produir úlceres. A més, si fas servir l'ibuprofè per tractar la ressaca, tingues en compte que l'alcohol també és un irritant gàstric. Per tant, es poden sumar els dos efectes. Des de la química el que et puc dir és que per tractar la ressaca el millor és no beure. I hi ha una raó per la qual hauries de reduir el consum d'ibuprofè, i és que amb aquest medicament ho estem contaminant tot. Sí, perquè som uns yonquis de l'ibuprofè. Prenem ibuprofè com si fossin caramels. I què passa? Que un cop l'ibuprofè ha fet l'acció dintre del nostre organisme, el cos l'elimina per l'orina. Milers de persones pixant ibuprofè, aquest ibuprofè va per les aigües fecals fins a les depuradores, però les depuradores no eliminen els medicaments, el que significa que l'ibuprofè arriba als ecosistemes aquàtics. S'ha trobat ibuprofè fins i tot als musclos, i no crec que els musclos necessitin ibuprofè per tractar la ressaca. Els analgèsics com el paracetamol o l'ibuprofè són genials, són efectius, són segurs, però no els hem de prendre com si fossin caramels. Els hem de prendre de manera responsable, perquè com tot producte químic, com tot fàrmac, també tenen unes conseqüències, i això ho hem de tenir en compte.